La Paz no t'hauria d'haver trucat. Tu m'hauries d'haver trucat. Per què no me'n vas dir res? Tu ja tens prou problemes i, a més, no hi podies fer res. Tot ha sigut cosa del Llompart, però ja l'hem denunciat. No, si això està bé, pot trigar molt temps. Doncs ja esperarem. Ja, però si has rebut un avís de desnonament. M'és igual. No tenen raó i no em faran fora de casa meva. I si ho fan, què? Que no veus la tele, mare? Fan fora gent cada dia de casa seva. Hauràs de venir a viure a casa meva. Mare! Sí. Ara que t'has arreglat amb la teva dona, no vindré jo a espatllar-ho. A més, jo vull estar a casa meva, al meu barri. Ja, però si no tens on anar... Escolta, mi saps el que costa un pis de lloguer en aquella zona? He parlat amb l'Ajuntament i diu que em donaran un pis d'aquests de lloguer social. I, a més, la Joana em deixa estar a casa seva. Veig que ho tens tot controlat. Què et pensaves? Quedo més tranquil. Nen, per què no anem a fer una llet merengada a l'orxateria del teu pare? Des que es va morir que no hi he tornat. Bueno, està bé, però deixa'm que et convidi, almenys. Com vulguis. Escolta, mare, Què? m'has de prometre que si passa alguna cosa em trucaràs de seguida. Vols parar? No vull que et preocupis per mi. Aquesta gent no se sortiran amb la seva. Soc més forta del que et penses. Les pots deixar a la tauleta. L'he buidat aquest matí. No hi havia cap necessitat. Tinc la meitat dels armaris buits. A més, he aprofitat per tirar coses que sempre va bé. I saps que encara he trobat un calaix ple fins dalt de mitjons del Vicenç? Els he llançat tots. Em puc estar perfectament a casa meva. El teu pis està a potes en l'aire. Allà envoltada de caixes et deprimiràs. Aquí estaràs més tranquil·la. Podria anar amb el meu fill. La Paz el va trucar i m'ha vingut a veure. Sí, no, ja li he clavat la bronca. No sé per què s'hi ha hagut de ficar. Ha fet bé. Jo no volia que es preocupés, però tard o d'hora ho hauria sabut. Tampoc no passa res perquè el Jacob es preocupi una mica per tu, que ja és grandet. M'ha insistit molt perquè me n'anés a casa seva. Si fos per ell, avui mateix m'hi hauria instal·lat. Sí, és bon nano. Sí, molt. Però jo vull passar aquests dies a prop de casa meva. Encara tinc un munt de coses per empaquetar. Aquí et pots quedar tot el temps que necessitis, encara que et facin fora. Ai, t'ho agraeixo molt, Joana. Però no pensem el pitjor. Encara falten dies i poden passar moltes coses. Tens raó. Va, que t'ajudo a col·locar tot això. Sí. Digui. Digui. Qui és? Què vol? Si torna a trucar, el denunciaré a la policia. Déu meu. Qui era? M'he espantat. No, ningú. S'han equivocat. Doncs quina gràcia. Sí. Quina hora és? Gairebé les 4. Va, no, tornem al llit. Va, anem. Anem.